Estem a Passeig de Gràcia, avui és 11 d'abril i ens estem encaminant a les portes de no sé quina delegació d'Europa, de la Unió Europea. Hi ha una manifestació... Ja veig... Hi ha una manifestació pel tema dels refugiats. Què esteu fent aquí? Doncs avui, com tants altres dies, els ciutadans i ciutadanes, convocats per Stop Mare Mortum, sortim al carrer perquè en tenim prou d'aquesta situació, aquesta vergonya d'Europa en què no està respectant els drets humans, no respecta el dret a l'asil, no respecta el dret a lliure circulació, i sortim al carrer doncs, per reclamar l'existència d'unes vies segures i que, sobretot, es respecti els drets d'aquestes persones, sobretot la seva dignitat. No? Ens trobem en una situació en la que no només no s'està deixant circular les persones, sinó que se'ls està tractant d'una forma totalment denigrada. Gran, no? Reclamem a la Unió Europea doncs, que obri fronteres, que asseguri els drets que tenen aquestes persones i que no busqui subterfugis jurídics per tal d'assegurar que s'estan fent seguiments individualitzats quan està clar que s'està fent expulsant de forma col·lectiva a persones i de forma discriminant fins i tot per nacionalitat. No? Aleshores, doncs, sortirem al carrer tantes vegades com calgui i denunciarem els nostres governs fins que no puguin arribar a establir vies segures, que és el que existeixen i són molt necessàries. 35.000 morts des de l'any 2000 no sembla que no han estat prou per garantir aquests drets. On trobaran refugi els sense refugi? Reclamem dignitat i humanitat. I per això... Cada dilluns us convoquem a la mateixa hora i al mateix lloc, a les 8 del vespre, aquí davant de la Comissió Europea, per continuar reclamant que s'obri la tanca d'Idomeni, que totes les persones que cerquen refugi als nostres països ho puguin fer.